Hola, em dic Martí, sóc resident d'anàlisis clíniques a l'Hospital Verge de la Cinta i la veritat és que cadascú a l'hora d'escollir un lloc on formar-se té en compte diferents prioritats. En el meu cas volia trobar un lloc on poder rebre una atenció personalitzada en un ambient molt familiar i sobretot un lloc on rebre un tracte humà. I aquí és on he pogut trobar tot això que buscava.